Esta va ser la seva obra més coneguda, els dibuixos de Shin-chan. Ningú tenia notícies del seu creador des de feia 10 dies. Finalment, avui, en una muntanya del nord de Tòquio, han rescatat el seu cos sense vida, el cos de Yoshito Usui, de 51 anys. Este mestre del manga havia eixit a fer senderisme i la policia creu que va caure per un desnivell de 100 metres i es va matar.